ciutat del nord està construïda extramurs. Nosaltres parlem d'extramurs per a referir-se a tota la ciutat de València que estava fora de la muralla cristiana. La muralla cristiana de la ciutat de València passava, però la muralla, que estava en molt bones condicions, en el segle XIX se decideix tirar quan se fa l'Eixample burguesa. Val? En el segle XI, per ser exactes, en el 1130 i pocs, mor el rei d'Aragó. I el rei d'Aragó mor sense descendència. I com ell era molt beato, li deixa les possessions del regne a l'església. I els nobles del regne li diuen... I el rei tenia un germà que havia enclavat a Moncho. Però era molt major. Aleshores només va tindre una filla, que li deien Perenoia. Ell se veia molt major, Raimundo el Moncho, i va dir, hay que casar-la. I el rei de Castella va dir, jo. I aquí va dir, no, els nobles aragonesos, que pareix que tenien molta visió, van dir, no, en este no la cases, que Castella és molt més gran que Aragó. Si la cases en este... Tens que casar-la en algú que estiga a la part en nosaltres. I les terres de Catalunya, el senyor feudal de Catalunya d'aquesta època no tenia el títol de rei, però no tenia títol de rei perquè el títol de rei no volia dir res. I Ramon Berenguer va dir, pues igual a mi no me ve mal. I no li digueren, pues mira, una eixida al Mediterrani que li pot donar eixida a la nostra llana. Més o menys els territoris estan parells. Per què no els casem? L'únic problema que n'hi havia és que Ramon tenia 30 anys i la xiqueta 6. Se casaren i al temps tingueren un fill, que va ser Alfons el Cast. I Alfons el Cast ja va heretar per part de mare els territoris del Regne d'Aragó i per part de pare els territoris del Comte de Barcelona. Descendent del nostre Alfons el Cast és Jaume. En el 1350 i se produeix un problema i n'hi ha una guerra que es diu la Guerra dels Peres perquè el d'Aragó es deia Pere el Ceremoniós i el de Castella es deia Pedro el Cruel. Pere el Cruel de Castella el que ataca és València, assetja la ciutat de València, l'assetja 2 voltes i la ciutat no capitula mai. Aguanta el prestigio. La guerra la guanyem, per cert, una de les poques que van guanyar, la guerra la guanyem, i el rei li regala a l'escut de la ciutat les 2 L's. Són els regals que li fa el rei a la nostra ciutat per haver sigut 2 voltes leal. Durant la guerra, Pere, per a que si torna a anar-se i tornen a fer el setge, la ciutat tinga que menjar, amplia la muralla musulmana. És del segle XIV, que per cert la fan el mateix arquitecte que les torres de Serrans, el senyor Balaguer, que era un mestre piramider molt conegut en l'època, era valencià i l'ha construït a més en un temps rècord. I ara anem a veure si la pluja...